Puig Roda és el pintor de Tírig, un pintor que va estar becat per la Diputació Provincial, un dels més importants i un dels referents respecte a la pintura a la província de Castelló, i al seu poble natalici, al seu poble estimat, mereixia tindre un museu, i gràcies a l'ímpetu i gràcies a tota la il·lusió que va ficar el poble de Tírig, el seu alcalde i l'Ajuntament, va ser possible amb la col·laboració de la Diputació Provincial. I ara anem a presentar i anem a fer anem a ampliar tota aquesta col·laboració entre la Diputació i l'Ajuntament de Tírig en esta setmana cultural que es farà el 1, 2 i 3 de maig, i on, per a commemorar este 150 aniversari Puig Roda, anem a tindre una sèrie d'activitats molt ben programades per part de l'Ajuntament i que tindran el recolzament d'esta Diputació Provincial.